La tarda sembla un vespre. Els ocells volen baix. Un esquirol s'enfila dalt de tot de l'avet, com una taca viva per entre troncs pelats. Al novembre el ponent remuga taciturn. Un dia més del conte, canta Dylan de fons. A tots dos ens sap greu. Qui sap si té raó? L'esquirol torna i diu, parlant en noruec: està a punt de passar. Ve la neu, la quietud. Hi ha una pausa muda com la H de l'hivern.